Sí, espera, me'n vaig cap a Vilassar de Mar, perquè l'Espartac ens vol parlar de flors. Espartac, no sé si has vist per això, que se'ns van adelantar, que aquest viatge que fas tu per Catalunya ja l'havia fet l'Infocà fa 10 anys. Sí, què et sembla? Ho sentia, ho seguia, i han fet bona feina, i també amb això només faltaria la gent de l'Infocà. Només faltaria. Mm-hmm. Parlem de flors. Parlem de flors, i a més el primer que m'agradaria ensenyar-te, a banda de que ja fa molta estona que anem anunciant que tenim dos grans especialistes, m'agradaria que veiessis tota aquesta parada que us hem muntat. Avui sabrem quines són les flors i les plantes de moda, consells bàsics, quines són les més resistents i també, fins i tot, falsos mites. En qui ho farem? Amb en Joan Roig, que és productor de plantes, i l'Assumpta Noé, productora de flor tallada. I és que aquí a Vilassar tenen un dels mercats més importants d'Europa, per no dir el més important. És el mercat de la planta i la flor ornamental de Catalunya. Com esteu? Molt bé, Espartac. Molt bé, bona tarda. Voleu dir que els hi solucionem alguna cosa? O això de parlar de plantes i de flors, tothom en sap tant? No. Ara és per picar-vos, això. N'han d'aprendre molt, eh? Comparat amb el resto d'Europa, aquí tenim mancances des de petits ja de coneixement de plantes, eh? Joan, has quedat, doncs, marcat que ets l'home de les plantes i les... Assumpta, la dona de les flors. Sí, falta una mica de cultura aquí, de comprar setmana a setmana la flor. Al nord d'Europa tenen una cultura, doncs, de que cada setmana van a comprar al mercat les flors. Es passen moltes hores a dins de casa, sí. I llavors els hi és molt més agradable tenir el pom de flors que t'alegra la vida, no? Ja, perquè aquí suposo que el clima també ajuda que estiguem més acostumats a sortir al carrer i veure més verd. Segurament, però avui així s'hauria d'anar introduint, clar. Perquè hi fa molt tenir. No, encara que puguem estar al carrer, les plantes de jardí és el mateix, eh? Ens trobem el mateix que falta cultura, de que tinguem plantes, més cuidado per les plantes, més amor per les plantes, perquè és naturalesa, és oxigen, és alegria... És alegria, tot... tu, és alegria. Sí. Doncs ens hi posem. Consells bàsics, pràctics, als telespectadors que ens segueixen a partir d'ara mateix. Joan, comencem per les plantes. Comencem per la moda de les plantes, sí. I després de les flors. Per quina comencem? Modes. Comencem per les orquídies. Les orquídies, sí. Estan de moda? Exactament. És la planta més venuda en aquests moments a Europa. Ah, sí, la més venuda. La més venuda d'Europa com a planta d'interior. Després passaríem als geranis i les plantes d'exterior, sí. Però l'interior és la més venuda. Llavors he portat un petit mostruari perquè veieu, doncs, com des del tipus d'orquídies, unes quantes, perquè és una col·lecció de mils d'orquídies. Sí. Per cert, ens podeu enviar missatges al 27033, de b-punt i el missatge que vulgueu, fent preguntes als especialistes, també Facebook, Twitter, ja ho sabeu. Mira, aquí tinc una, podem posar, així no us l'ensenyaré. Sí. Aquesta viu de l'aire, ni té les arrels, les tenim penjades. Com? No hi ha gens de sorra de l'aire. Necessita aire humit. Llavors, ve aquesta planta, ens la venen tal com està així amb el penjador. Sí. Més a més, amb aquest, mira, petit, jo te l'aguanto, si amb no aquest petit regador, sí. Que el que hem de fer dos cops a la setmana és, doncs, posar les arrels, ben d'allò d'aigua i ben mullat d'aigua. Però, Joan, tu em comences parlant de... A veure, la planta de moda, l'orquídia, però l'orquídia és molt senyora, sí, i bueno, molt cara. No, està molt bé. Ha canviat, això? Ha canviat moltíssim, ens ha canviat moltíssim. Llavors, en diem orquídies, totes tenen un nom diferent, però, per exemple, aquests són cimbidiums. Cimbidium, orquídia, cimbidium. Aquesta d'aquí, cimbidium? Aquesta que és d'aquí, sí. Llavors, en tenim que les treballen, veus quines formes? Sí. Més maques, treballades de cara avall. Perquè... Aquest dia em van regalar una orquídia, encara li ha de sortir la flor, em van regalar la planta. El que en diríem, sí. I em van, i jo preguntava, què és, de sol o vol més ombra? I em deia, fes-li el que vulguis, tranquil. Jo pensava que era molt delicada, especialment. Posa un puesto a la casa, no mai al vora d'estufes i calefaccions, perquè resseca l'ambient, sí. I prou. Aquestes que de l'aire, dos o tres cops a la setmana, amb l'esprai, i aquestes que estan sembrades, mira, aquesta ho veurem més bé, i amb si en teníem una... Ah, mira. Quina vols? No, és igual, aquesta amb aquesta mateixa. S'agafa la planta, sí. Que traiem molt d'això, sí. Es posa el test 10 minuts amb aigua i es treu. Això, aquest tipus, eh? Aquest tipus, sí. Posa en remull 10 minuts... Deixa-m'ho, perquè si no... La planta, que tapant aigua, 10 minuts amb aigua i fora, un cop a la setmana. Sí. I prou. I deixem-la estar, perquè no, aquesta planta viu més per l'arrel que no pas per la xupa de l'aigua del test. Ah, sí? Sí, llavors necessita puestos humits, que tingui, perquè puestos secs se'ns ressecarà. Molt bé. Escolta, deixem l'orquídia i parlem d'alguna altra. Mira, aquí tenim una col·lecció de petites, no, mitjanes, fantàstic. Grosses, de molts tipus. L'orquídia està de moda. Què més està de moda? Bueno, jo diria de moda, doncs diria més venuda i més usada, és de fora a l'exterior, llavors estem parlant de geranis, de margarites, de morfoteques... i
Aquí m'has portat unes margarites, però de molts colors, eh? Vols exacte, dir que aquí, curiositats. Allò que diu en Raimon, eh? Qui perd l'origen perd l'identitat. Vols exacte. Dir que no ens hem equivocat una mica canviant el color a la margarita, l'original, perquè o no? Tu coneixes la margarita, la blanca, no? Clar. Tothom estem parlant de margarita rosada. Però, bueno, per qüestions de la genètica que anem treballant avui dia, doncs hem passat la margarita blanca, doncs aquí la tenim amb groc, sí. Amb groc doble, sí. Que és molt maca. Groc doble, no veges. Amb rosa, sí. I la més novedosa, aquest vermell. Això és novetat de fa 3-4 anys cap aquí. Ja. Yeah. Una margarita vermella. Doncs hem passat d'una cosa que tenim una col·lecció amb blanc sol a tenir 7 o 8 colors diferents ara en aquest moment. I el gerani? El gerani també hem treballat molt la genètica. Els geranis que són molt resistents en aquí perquè hem treballat conjuntament amb l'Irta de Cabrils, sí. I són varietats pròpies del Maresme. Això és varietat pròpia del Maresme. Amb royalties, amb com se'n, patentats, sí. I tot. Llavors, són tres sèries. Aquest alzonal és la sèrie Costa Brava, el Deure, Costa Daurada, i carai, el de pensament tot. Que tenim a baix és Costa Barcelona. Quin patrimoni. Sí, eh? Quin sí, patrimoni. Sí. Això doncs, és el treball doncs, de 15 anys de recerca. M'estic fixant en aquesta, que no seria margarita? No, això és dimorfoteca. La dimorfoteca l'hi portava perquè hi ha una gran variació de colors. Sí. És una planta molt resistent, molt floridora, de primers de febrer floreix fins a juny. Llavors, aquesta planta ens viurà diversos anys, sí. Quedarà sense flor a l'hivern, però ens tornarà a brotar i sortir l'hivern que ve. En climes que no passi dels 4 a 5 graus sota zero. També tenim així, eh? També fixo amb la petúnia. Ara entrem amb tu, Sunta, parlant de les flors. Fes. Petúnia. La petúnia. Què? Aquesta la petúnia. És la petúnia de penjar. Més coneguda... També tenim una altra aquí dalt. Exacte, com a surfínia. En tenim de tres varietats, de flor petita, flor mitjana, i aquesta d'aquí dalt, de flor grossa. Sí. Avantatges d'aquesta petúnia, que en els balcons es penjarà un metre de llargada... Què dius, un metre farà, és molt, eh? Se'n farà com una cortina de flors penjades. Molt vigorosa, creix molt ràpidament, necessita bastanta aigua, bastant de bon. Perquè al créixer ràpidament necessitem molt de bona aquesta planta, eh? Però allà on pots cultivar un parterre, hi van 15 petúnies per metre quadrat, les antigues que coneixem, sí. De gran, aquesta n'hi podem posar una o dues que taparíem al parterre. Carai, tu. Passem al món de les flors. Ara flors pren el relleu l'assumpte. Flors de moda. Va, anem allà davant, que som-hi. Tenim el món flor, diguéssim. A veure, flors de moda... A veure, què? Són de moda per diferents motius. Sí. Per exemple, ara de temporada trobem una de molt maca, que és la peònia, que és aquesta tan elegant, sí. I va molt bé per aquesta temporada. També trobem l'àlium. És tipus, té un aire rosa, diguéssim, no? Sí, és un fucsiós granatós, és molt elegant, jo ho trobo... Però això és molt nou, Sunta? Ens ha arribat fa molt poc temps? És que nou, les flors hi han sigut sempre, però sempre entren i hi ha un any que els hi toca aquesta, l'any sí. Que ve tocarà amb un altre, però sempre hi ha noves varietats. Encara sí. Que la peònia sigui de fa molts anys, sí. Van innovant els hibridadors i sempre troben varietats noves. Preciosa. Què més, aquesta? Tenim l'àlium, que també està de moda àlium. Per ser de temporada. Sí, això és la flor de la ceba. Saps la ceba vulgar i corrent? Sí. Doncs fa una flor tipus treuen això. Treuen aquesta flor? Treuen aquesta flor. Preciosa. I ara és l'època, també. I per això podem dir que està de moda, doncs, per aquests mesos, yeah. No? Tenim una altra que està de moda, per exemple, la gerbera. Sí. La gerbera també dius... Ostres, però, clar, és clàssica, és de tota la vida. Sí. Però mira quins colors van aconseguint. Com heu dit de la margarita, que treuen nous colors, amb la gerbera també. I ara, doncs, els bicolors estan molt de moda, però les fucsioses, les taronges... Això de que hi afegeixin colors i aquestes coses ho veig poc natural, no puc sortir d'aquí. I vosaltres veig que ho veneu de manera molt natural. Què vol dir poc natural? Però no sé, si està treballat a la terra, artificial. No, home, no. No. A veure, una hibridació, saps el que és? Explica'm. És barrejar, barrejar el pol·len d'un cap a l'altre. I això també ho podem fer-ho tu i jo, no? I surt un fill sí, i no és antinatural. Tens tota la raó. Doncs molt això és el mateix, molt no? Bé. Molt bé, aquesta és filla de dos plantes mares, que és el més natural del món. Sunta, veig aquesta que és preciosa. Això deu ser molt sofert, no? O què? Sí, és molt resistent, és l'anthurium. I ara pràcticament ja tothom el coneix i als floristes els agrada molt treballar-lo. El coneix... I està molt de moda, es fa servir en molts ornaments, en molts treballs florals, i és que aguanta molt, pot aguantar fins a un mes la això vida. Això pot aguantar un mes? La vida amb gerro, amb aigua, pot aguantar fins a un mes. I aquí tens de molts colors, sí, estem treballant amb el mateix, tot això és que tens mateix, aquí al costat. És el mateix, tots són híbrids que fan treules, barreges i surten nous colors. Mira aquesta. Sí. Mira quin color
Aquest que ara, per les professons, per exemple... Aquest és preciós. Aquest per les professons, tot el que és tipus morats i xins, està molt de moda. També per Tots Sants tira molt aquest color. Però aquests bicolors, ara també pels casaments, tirarà molt aquest bicolor tan finet, tan claret. Clar, i aguanta tant, que què vols? Te'n queda alguna més per parlar de moda o no? Doncs de moda teníem el lílium allà. Aquest? Sí. El lílium també és una flor molt forta. Sí? I es cull tancat, és una bulbosa. Es cull tancat i llavors es va obrint. Quan s'obre tota la campana, també et dura molt en vida amb gerro, amb aigua. I s'ha d'anar en compte perquè en els estams hi ha el pol·len i un cop madur taca molt la roba. Llavors hi ha gent, però tinguent-ho en compte, no passa res. Escolta'm una cosa, per la banda de les flors, per la banda de les plantes, és que van arribant missatges i me'ls van transmetent a través de la orellera, el tema de plantes i flors a les habitacions. Clar, estem parlant de regalar, però clar, quan hi ha un naixement o algú que està a l'hospital que ha tingut una millora cap i tal... Problema, cap problema, Espartac. Què vols dir? Però si sempre te les treuen de l'habitació i te les deixen a fora. Gastes més oxigen fent l'amor 10 minuts... que no pas tenint 25 plantes a l'habitació tota la nit. Què dius, Joan? Ara m'has deixat clavat amb l'exemple. Això és un dels mites. És un dels mites? Sí, sí. Tant, absorbeixen molt poc oxigen les flors i les plantes de la nit. Doncs escolta'm, desmentim-ho del tot, perquè és que poca gent veus en una habitació en què hi hagi una planta allà damunt la tauleta de nit. No hem de muntar una selva, una habitació, però amb un raconet, una orquídea, que et durarà 4 o 5 mesos la flor de l'orquídea, ostres... No s'imaginen, bueno, gens d'oxigen, eh? Com ho has dit, això de fer l'amor, Joan? Que gastem més oxigen fent 10 minuts l'amor, però sí, que no pas 50 plantes tota la nit l'habitació. Només 10 minuts, dius? Bueno. Està bé, està bé, està bé. Guarda'm això. Moltes gràcies. Un altre missatge que arriba, que és el tema aspirina. Ah, l'aspirina. Ja sé que estem dient una marca, però... Va bé pel gerro. A dins el gerro, sí, què passa? Va bé. Doncs que desinfecta, perquè mata les bactèries que poden taponar els vasos conductors i a part els hi dona una mica d'aliment. Sí? Digues, digues, Assumpta. Sí, sí, no, que no van desencaminats, no? L'aspirina és una bona cosa perquè el que hem de fer és desinfectar l'aigua per tal de que els bacteris i que s'hi puguin crear no ens taponin els vasos. Ara parlem de consells bàsics, també. Comencem per les plantes, perquè abans em deies una cosa apassionant. Sí. Les plantes ens parlen. Ens parlen, exacte. Jo em pensava que tu havies de parlar de la planta, però ara resulta que ens parlen elles. Però les plantes, elles ens parlen. Vull dir... A veure, què ens diu aquesta? Aquesta és una planta molt ben alimentada. Com ho saps? Perquè té les fulles lluentes, no té cap fulla groga, la floració està tota a dalt, puja molt forta, molt oberta, molt bé i està perfecta. Per exemple, una fulla que ens parlés malament. Sí, una fulleta per aquí. A veure si aquesta en té alguna, mira. Ah, ja en veig alguna, que parla malament. Sí. Està aquí darrere, amagada, però mira. Aquesta què t'està dient, per exemple, de fulla? Ensenyem-la bé. Si la planta d'aquesta comencem a tenir moltes fulles grogues així, ja es falta abono. Faltaria abono. Això ens diu que falta abono. Quan comencen a groguejar o un plor o perden aquell color brillant tots, ens falta abono. Pensa una cosa, que amb la planta és com nosaltres. Nosaltres ho mengem cada dia, no? Això és la gent que poso. Les plantes les regalem 3 cops a la setmana, han de menjar 3 cops a la setmana. Vull dir que una miqueta d'abono sempre a la planta tindrà unes plantes esplendoroses, de veritat. Si no, passa una cosa, que amb l'aigua que anem tirant no fem res més que treure l'abono que hi ha a la terra, rentem la terra i ens quedem sense abono a la planta. Yeah. Les plantes groguegen, floreixen poc i no ens creixen. Les arrels també ens diuen moltes coses. Abans me les ensenyaves i és absolutament extraordinari. Mira, també de quina manera ens poden parlar. A veure. Mira, aquesta planta té unes arrels blanques, vol dir que està vigorosa, està sana i està bona. Sí. Com massa rec, se'ns posaria l'arrel, llavors la voldríem de color marró o negre i llavors la planta no ens tiraria. Comencen a caure fulles, es torna petita. És a dir, la planta hem de tenir sempre el cuidado, ni massa aigua ni poca aigua. Joan, perquè sortia també amb un missatge, la planta que aquella persona que no té temps de regar-la, que no es pot moure tal i qual, la que aconsellaries per una persona... A veure, descuidada amb les plantes, si tu vols. Llavors, quina diries? Més resistent de totes. Sí. Llavors hem d'anar a buscar un cactus, ja. Un cactus, directament. Que no em pugui matar, perquè no el pugui matar. I el millor consell per la flor, per exemple, a l'hora de posar-la amb aigua a casa? A l'hora de posar-la amb aigua hem de tenir en compte... De, no cal omplir el gerro fins a dalt de tot, perquè l'únic que fem omplint d'aigua fins a dalt de tot és podrir la tija. Sí. Llavors, les flors absorbeixen l'aigua per la punta de baix, que és on tens l'obertura dels vasos conductors. Sí. Doncs poca aigua. Tallar sempre la tija, obrir-li la boca, com si diguéssim, que puguin anar absorbint i sempre tija nova. Sí.
Així una... tallat com de biaix. Sí, de biaix, perquè així hi ha més superfície i, a més, si s'apoya en el gerro, clar, si està pla, pot ser que quedi encastat a terra i no agafi aigua. De biaix, doncs, millor per absorbir-lo. A més, hi pots tirar una miqueta el que deien l'aspirina, o pots tirar una mica de lleixiu o alcohol. Lleixiu també, eh? Però molt de compte si feu aquesta pràctica, perquè llavors... Si us passeu, doncs crema la tija, eh? En Joan m'ha dit una cosa, anem cap a darrere, movem-nos una miqueta, anem cap aquí, perquè, clar, Joan, m'estranya molt que em destaquis per aquella persona que té poc temps per regar i per cuidar el cactus, i en canvi no em diguis res d'això. Bueno, per això estàvem parlant d'una planta d'exterior, perquè el cactus, aquí en tenim, és la planta que de desert. Ai, vol dir que al desert tenim les nits molt fredes i l'estiu molt, de dies molta calor, i molta poca pluja. Com plou, la planta reserva l'aigua i llavors podem marxar un mes de vacances i tenir els cactus que no els hi passarà res. Clar. I llavors hi ha dos, cactus i planta grassa. Eh? Sí. I a dintre, el potos és la planta més salvatge que puguem tenir. Potos, una de les més salvatges, sí. N'hi ha d'altres. Perquè aquesta planta, perquè en un lloc es pot allargar 3 metres, donar la volta a tot el hall del menjador. Jo en tenia un que em va arribar a entrar al llit, fins i tot, sí, va ser una cosa horrorosa. No, és molt neta, no agafa cap malaltia ni cap enfermetat, pràcticament, no cau cap fulla, això és molt important entre les cases. Em va entrar al llit, però sí, és neta. Segur que el potos? Sí, no, tot sí, té relació. No, és, i és, fa molts anys que la comercialitzem i continua comercialitzant-se. Yeah. És per la gent de pocs cuidados. Passa que la planta hi ha moltes varietats. Aquí en tenim avui una exposició perfecta. M'havies d'explicar alguna cosa d'aquí que m'ha fet molta gràcia. Què en deies d'aquesta? Aquí és tenim això? Planta aromàtica. Això és una planta també molt, per jardineria, molt resistent. Sí. Però això no, us perdeu, no us perdeu aquesta, eh? Vale. Això és, saps què és, això? Què és això? Això és, el nom popular és cap d'asa. Això és un cap d'asa? Un cap d'asa. Saps per què? Home, perquè les orelles dalt, no? Això semblen les orelles d'un asa. Sí, senyor. És un cap d'asa. Està molt bé. Acostem-nos... És una lavàndula estoeca. És la lavàndula, hi ha dos tipus. Aquesta és una lavanda, un tipus de lavàndula, sí. I l'altra és la fa flor. Aquesta fa l'espiga llarga, tenim una allà davant i aquesta arriba a tant flor. Clar. Acostem-nos a aquesta banda, perquè tampoc m'agradaria perdre tot aquest espai d'aquí. Què m'heu portat aquí? Ens queden pocs minuts, però m'agradaria que destaquéssim simbologia de les flors. Que aquí home, també la simbologia, la rosa és l'amor per excel·lència, sí, sí. La rosa vermella, més ara que acabem de passar Sant Jordi. Espereu, espereu, ja us la porto, tranquils. Llavors, en quant a naixements i casaments, el blanc simbolitza molt la puresa, la virginitat, encara que no blanc, vulgui virginitat, gaire. Puresa. Sí, sí, per casaments, la rosa vermella, l'amor. Sí. Llavors, una cosa que és un mite i que s'ha d'anar perdent és que el crisantem, que és això d'aquí, que ara també hi ha moltes varietats, abans sí que era com flor d'enterro, de flor de morts, es feia servir per tots sants, però ara en pots gaudir tot l'any, és una flor preciosa, que no cal que només sigui per enterro. I ara per tots sants tenim un gran ventall de flors de tots colors que podem fer servir tranquil·lament. Entenc. Què més? Hi ha també, ara que l'assumpte deia falsos mites, Joan, el tema de la menstruació, per exemple. Quan una dona té una regla, té la regla, es diu que no pot tocar flors. Em sembla que hi havia una anècdota al voltant d'això. Jo m'havia passat a casa, nosaltres, la nostra empresa treballa amb moltes noies, perquè teiem esqueixos per la reproducció. Va venir un client, i era de Tarragona, vull dir que no era de gaire lluny, i em va dir, què fas? Diu, i les descontrolades, què? Diu, la menstruació, si alguna se'n moriran les plantes. Diu, què dius ara? Jo tot parat, diu, què dius ara? Sí, diu, escolta, que en fem 5 milions d'aquestes plantes i se no mor mai cap per aquest tema, vull dir que tranquil. Podeu, les dones, que tinguen la menstruació, regar podem les plantes, tocar-les, fer el que vulgueu. Eh? Això sí que és un dels mites, però és molt fort, és molt arraigat. No, i tant que sí, jo crec que això encara circula. Si no, mira, només faltaria... una setmana al mes tindria vacances, per si això, no? Per això te'n podries beneficiar. Podria. Estic veient la joia de la corona aquí al damunt, aquesta gardènia absolutament preciosa, però que n'és de delicada. I mira que jo els hi parlo a les gardènies que tinc a casa i totes la feina que tinc perquè tirin endavant. Sí, però, bueno, delicada, necessita una aigua molt bona, aigua de pluja, i abono molt bo, és la bàsica. Aquí zones costeres i d'allò, les aigues no són molt bones, hem de tenir aigua molt bona. Llavors, una curiositat d'aquesta, d'això, si m'han deixat trencar una flor... Què dius? Sí, home, sí.
perfum espectacular. Brutal. I això es posava aquí a l'ullera del trac del tratge, i abans era el casament, tothom anava amb la gardènia aquí a Què vols solapa. Tornar a posar de moda, Joan? Home, no ho sé, és una manera de vendre més flors. Però dura molt poc, un cop tallada sí, de la planta. Va, hem de buscar una plata petita amb una miqueta d'aigua i que... Sí, però avui dia, ja ho saps, hi ha aquells tubets petits amb aigua, es posa aquí, aquí amagat, i queda preciós. Te la torno a posar? Escolta'm una cosa, sí, moltíssimes gràcies. Escolta'm una cosa, Joan i Assumpta, també arribava algun missatge, no els podem respondre a tots perquè hem d'acabar, no? Però que deia, escolta, jo puc anar a visitar un telespectador al mercat de la planta i la flor i fins i tot comprar-hi, o més complicat, és un mercat... Comprar-hi no, perquè és per professionals. És per professionals. Però visita sí, que tenen, hi ha una passarel·la per dalt que dona la volta a tot el mercat. Està aquí a la Nacional 2 de Vilassar de Mar. I és un mercat d'origen. Què vol dir un mercat d'origen? Mercat d'origen vol dir que es ven la producció que es produeix dintre Catalunya o la zona del Maresme, que és la gran productora de flors i de plantes. I, clar, i un mercat d'estí seria allà on nosaltres enviem aquesta planta. Entenc. I el d'origen vol dir... Que la sembrem aquí, la fem aquí, aquesta planta. Hem fet feina, eh? Hem fet feina, i fins i tot aquest noi ha fet molta feina. Dóna'm el paper, que l'ensenyaré jo, sí. Me'l firmes? Després te'l firmaré. Hem fet tanta feina... No, si el tens molt arrugat, que fins i tot han tingut temps de treure un paper una vegada més de l'APM. Jo crec que... Tan malament ho hem de fer, sí, perquè ha sortit l'APM. No, però mira, sortirem a l'APM i sempre no està de més, a més amb la gardènia al costat. Vale. Moltíssimes gràcies. Jo crec que alguna cosa hem aclarit als telespectadors, sobretot que ens acostumem molt a comprar planta i a comprar flor. Sí, jo ho diu de les plantes, que és, verdament és una merilla de l'enduta. Xavi, aquesta gardènia te la poso, te la porto. Gràcies, Joan, gràcies, Assumpta. Home, però posa-hi una mica d'aigua, perquè no m'arribarà dijous. Sí, si em dones temps, però espera, perquè aigua no en tinc. Ah, només puc crear d'una manera aigua ara molt mateix, bé. Saps? I no seria la més correcta. No. Ara t'ho carrego, ara t'ho carrego. Ha dit que havia de ser aigua bona, Espartac. Val. Aigua bona, sí. Vilassar. És seríssima la meva. Vilassar, demà tornarem. Fins ara, que vagi Xavi. Molt bé. Fins ara. Fins ara. Adéu.